Insistir en la denúncia de les responsabilitats. Causes. Denunciem que la situació actual és responsabilitat directa d'aquells que la van provocar, els especuladors financers i immobiliaris que han acumulat increïbles fortunes jugant amb les necessitats i esperances de la gent treballadora. Els grups polítics que van incentivar aquesta situació, liberalitzant el mercat immobiliari permetent que el 13 d'abril de 1998 el govern Aznar aprovés la llei del sòl, origen de l'escalada de preus i de la bombolla immobiliària que, després de fer possible l'acumulació de guanys indecents per part d'uns quants, ara, en esclatar, es fa pagar als sectors més desfavorits i vulnerables del nostre país. També cal assenyalar la responsabilitat d'aquells altres que, des dels diferents nivells de govern central, autonòmic o local, no van saber prendre les mesures per aturar-ho. Demanem que aquestes responsabilitats no continuïn impunes i tinguin les conseqüències judicials, econòmiques i polítiques que es mereixen. Quart, lligam amb el moviment de mobilitzacions més ampli i general. Considerem que la manifestació realitzada a Rubí el dia 21 d'octubre cal inscriure-la dins del conjunt de mobilitzacions que s'estan produint per tota la geografia del nostre país, per tal de fer visible el grau de rebuig que generen les mesures del nostre govern. Saludem totes les mobilitzacions que d'una manera pacífica, democràtica i participativa estan generant-se a la nostra ciutat per combatre les retallades i les mesures regressives del govern i animem els rubinencs a participar-hi activament. En aquest sentit, aplaudim la iniciativa dels estudiants dels cicles de grau superior de l'Institut de la Serreta que estan treballant per tal que la comunitat educativa del centre, estudiants, professors i familiars, realitzi